La Federació de l'Ebre d'Esquerra Republicana ha registrat 7 preguntes per escrit adreçades al govern sobre la problemàtica que està generant el projecte de supressió de pas a nivell en la línia de tren que creua Campredó. Aquestes sol·liciten les comunicacions que ha tramitat Adif als respectius ajuntaments i també les raons per les quals no s'ha posat exposició pública al projecte, a més d'exigir diàleg amb els afectats. Els republicans diuen també adreçaran una carta al subdelegat del govern espanyol a Tarragona, Joan Sabater, explicant-li la greu afectació i l'impacte que comportaria el viaducte. L'Observatori Europeu de la Memòria fa pública una proposta d'intervenció sobre el monument de la Batalla de l'Ebre que el reinterpretaria de cap a peus. Consistiria a crear un nou pont de fusta sobre la pilastra en què reposa el monòlit, una plaça pública i un mirador. Este últim element consistiria en una cripta de vidre amb els símbols separats del monument, com ara l'àguila, el soldat o l'estrella. L'armador Jordi Pitarque se convertís en el nou president de la Confraria de Pescadors de l'Ampolla després que el passat 12 de març se celebressin les eleccions dels òrgans de govern a les 26 confraries de pescadors catalanes. Pitarque va obtenir 12 vots, mentre que Molina, després de gairebé 40 anys al càrrec, en va obtenir 4. Pel que fa a la resta de patrons majors a l'Ebre, tots han renovat. Memòria Democràtica recupera la identitat del primer membre exhumat de la fossa del Mas de Santa Magdalena a Móra d'Ebre, la més gran excavada fins al moment a Catalunya. Se tracta d'Andreu Flores, inscrit pels seus nets al cens de desapareguts de la Guerra Civil de la Generalitat. L'han pogut localitzar gràcies a l'ADN del seu fill i esta mateixa setmana se traslladaran al nínxol familiar del cementeri d'Arenys de Munt. Netflix estrenarà demà 800 metros, una sèrie documental dirigida per Elias León Siminiani que intenta esbrinar el perquè dels atemptats del 17 i 18 d'agost a Barcelona, Cambrils i Alcanar. Un relat basat en una investigació periodística que aborda els fets en profunditat i basant-se en l'aspecte més humà. Vora 500 dibuixos creats per il·lustradors professionals, estudiants d'il·lustració i alumnes d'escola de primària i secundària s'han presentat als consolats de Rússia i Ucraïna per fer una crida a la pau. Un projecte coordinat pel roquetenc Ignasi Blanc, batejat amb el nom de Drawings for Peace in Ukraine, que vol generar consciència als més joves sobre la necessitat d'un món pacífic. Entre els participants s'hi troben centres de Tortosa i Roquetes.